Bé, convé que tanquem el tema. Avui ja hauríem de decidir l'eslògan d'una manera definitiva, perquè això ara ja ens entreté molt i, per tant, hauríem de triar ja de les diferents propostes que hem anat pensant cada un. Jo he pensat, a veure què us sembla, alguna així com Vila-seca, el teu futur, al voltant d'aquesta idea. Està molt bé, m'agrada. Vila-seca i el futur són dos elements centrals de l'actuació política, està clar, el nostre municipi i mirant cap al futur. El que passa que jo, si recordes, et vaig comentar que també hauríem d'incorporar un element de present i sobretot de tot allò que tenim en el present, és a dir, d'on partim per assolir aquest futur. Ara no recordo, Xavier i Josep, vosaltres teniu ara present com va anar la campanya anterior, quan vam fer aquesta discussió, què vam decidir aleshores? Si se'n recordeu, el 2011 l'eslògan de campanya va ser a favor de Vila-seca. Sí. Recordeu. I parlàvem del que tenim. I si no recordo malament, deia així. Xavier Farriol, el millor amb els números. Manuel Amolla, Josep Toquero, l'Àngels Ponce, el Xavier Grasset, el Josep Maria Pujals... I fins a 31 candidats i candidates, tots i totes a favor de Vila-seca. I el Josep Poblet, considerat un dels millors alcaldes de Catalunya. A casa nostra, te n'adones? És possible que tinguem el millor equip de govern de la història. I tots van a favor de Vila-seca. Què tenim? Què tenim? Ja està. Me sembla que ja ho hem trobat. Vila-seca, el valor del que tenim. Això ho expressa tot. Vila-seca, l'objecte de la nostra feina, el valor de tot el que s'ha fet, la continuïtat d'un projecte cap al futur i, naturalment, la base sobre la que volem construir la qualitat de vida i el benestar dels futurs anys. Vila-seca, el valor del que tenim. Què us sembla? M'agrada. Molt encertat. Per a nosaltres no són carrers i places. Són espais per viure i conviure perquè les persones que viuen a Vila-seca gaudeixin de tots i cadascun dels espais de la nostra ciutat. Per a nosaltres no és un centre cívic o una biblioteca. Són persones que es relacionen, que realitzen activitats, que s'apropen al coneixement amb ganes d'aprendre, de formar-se i de compartir. Per a nosaltres no és un parc i equipaments infantils. Són petits ciutadans i ciutadanes que viuen Vila-seca i aprenen a estimar-la. Per a nosaltres no són hotels. Són persones que treballen per a donar servei. Són oportunitats laborals, gent acollidora, amable i eficient. És activitat econòmica i riquesa compartida. És feina ben feta. Per a nosaltres no és un parc temàtic. Són nens, nenes, dones i homes que viuen l'aventura. Sou vosaltres i persones de tot el món que ens visiten per gaudir de Vila-seca. Per a nosaltres no és un cap. Som persones. Som professionals que treballen per a cuidar la nostra salut. Ets tu, que fas ús d'aquest servei quan el necessites. Per a nosaltres no és una llar d'infants, una escola, un institut i una universitat. És el nostre futur. Persones que es preparen per a servir a la nostra societat. Per a nosaltres no és una carretera o una avinguda. És el Raval de la Mar, l'eix vertebrador de tots els nuclis de població de la nostra ciutat. Un punt de trobada de la nostra gent per gaudir de temps lliure, de la natura i practicar esport. Tot això és per vosaltres. Per a tu. Pels teus somnis, per les teves necessitats, pels teus petits i grans moments. Per una vida que a Vila-seca volem viure amb tu, aportant-te més serveis, més benestar i més qualitat de vida. Amb Josep Poblet, el valor del que tenim.